Hola, estem aquí emergint píndoles de psicologia i avui ens fem una pregunta. Com saber si necessito teràpia o no, d'acord? No tothom ha d'anar a teràpia, però a vegades hi ha persones que no hi van que potser la teràpia seria de gran ajuda. I potser hem de descobrir què necessitem per saber si demanar teràpia en un moment donat de la nostra vida ens pot servir o no. Primer, molt senzill, intenta trobar la solució tu al problema que estàs vivint, d'acord? Sigui de parella, sigui sexual, sigui a la feina, sigui a qualsevol àrea de la nostra vida. Primer és molt important que nosaltres mirem endins i busquem dins dels nostres recursos que tenim a mà com en sortir-nos-en d'una situació. Si nosaltres no ens en sortim, és important demanar ajuda a la gent que tenim al nostre voltant, no? Explicar, mira, em trobo en aquesta situació, no sé com en sortir-me'n, tu com ho faries? I provar aquells consells que ens donen la gent del nostre voltant, perquè potser alguna cosa que li ha servit a l'altre, a nosaltres també ens pot servir. Si això no ens ajuda, si veiem que nosaltres mateixos no ens en sortim i veiem que el consell dels del nostre voltant tampoc ens ajuda, llavors és un bon moment per anar a teràpia, perquè si no ens estem donant voltes i voltes i voltes sobre com trobar una solució que potser nosaltres sols no sabem trobar, d'acord? Per tant, potser no val la pena estar-nos molt de temps enquistant aquesta situació. Com més aviat demanem ajuda, millor, d'acord? Una teràpia és molt més senzilla, és molt més fàcil si no hi anem quan portem anys enquistats en un problema, sinó que quan el detectem i veiem que no ens en sortim amb les nostres pròpies eines, doncs demanem aquesta ajuda. I en el fons la teràpia sí, ens pot donar eines extra, però segurament el paper principal és com trobar les eines que ja tenim a dins nostre. Les persones som capaces de superar situacions força complicades en qualsevol dels àmbits de la nostra vida. Per tant, a vegades senzillament és saber com utilitzar les eines que tenim dins nostre. El paper del psicòleg o de la psicòloga no és l'altre que el de ser una guia per veure com utilitzar bé aquestes eines, formular-nos potser preguntes que no ens havíem formulat i donar altres perspectives també que ens poden ajudar. I una de les coses importants que hem de fer perquè la teràpia pugui anar bé també és normalitzar que no necessàriament hem de saber com en sortir-nos de totes les situacions difícils que ens trobem al llarg de la nostra vida. Per tant, normalitzar que algú en un moment donat pot necessitar un suport, doncs és fantàstic. Una teràpia no és jo no sé fer això i necessito algú que ho faci per mi. Una teràpia és jo en aquest moment no sé com fer això i necessito algú que m'ajudi a trobar les eines per en sortir-me'n jo. D'acord? Per tant, si veiem que sols no ens en sortim, si veiem que la gent del nostre voltant tampoc ens pot donar un cop de mà, potser llavors és un bon moment per demanar ajuda a un professional perquè ens guiï per trobar la solució, d'acord? I per enfrontar-nos a aquelles coses que ens costen més. Per tant, si en aquest moment t'estàs trobant amb un problema, jo us parlo dels meus àmbits, dins de les vostres relacions de parella, en la vostra vida sexual o dins del món de la maternitat o la paternitat, doncs demaneu ajuda, no us quedeu a casa. Com més deixem que passi aquest problema, més gros se'ns farà. Per tant, com més aviat intentem posar-hi solució, molt millor, d'acord? Aquests i d'altres assumptes els treballem a Emergint Píndoles de Psicologia. Esperem que seguiu el nostre canal i ens veiem al proper vídeo. Gràcies. Adeu.